he vist també que crec que estàs involucrat amb l'Ateneu Solitxent a Banyoles, no? Sí. I què està passant allà ara mateix? S'està liant. T'ho explico, Bàsicament, l'Ateneu és un projecte que vam començar fa un parell d'anys amb l'objectiu de crear un espai alternatiu on fer temes de cultura, concerts, política. Llavors, a la que vam començar a fer alguns concerts, vam rebre algunes visites per part de la policia i al cap de poc ens van identificar i ens han posat una multa de 5.000 euros. Hòstia. Llavors, pel mig hi ha hagut un joc brut per part de la policia de Banyoles que va enviar agents de paisà a l'espai, que després aquests agents ens van anar a denunciar, etc. Llavors, ara estem que hem rebut una sanció de 5.000 euros i hem organitzat doncs, tota una moguda per intentar aconseguir els diners per pagar aquesta sanció i a la vegada denunciar doncs, una mica que a Banyoles hi ha un ajuntament que en lloc de recolzar iniciatives com són l'Ateneu Solitxent, doncs van en contra de tot el que això representa, per dir alguna cosa. Però, o sigui, que us van ficar una denúncia per soroll o alguna cosa així? Sí, a la sanció administrativa aquesta que vam rebre hi posa hi ha una partida, diguéssim, una partida de 2.000 euros, una sanció de 2.000 euros per organitzar un concert sense tenir els permisos, una altra una de 1.000 euros perquè un company no es va voler identificar i una altra per un altre dia organitzar uns jocs de taula mentre hi havia un DJ allà posant música. Hòstia. O sigui, ells s'agafen el tema aquest de permisos i tal, però és una cosa que nosaltres en el seu moment vam intentar conciliar amb ells i que ja ve de molt lluny de que a Banyoles falten espais com aquests, llavors si no ens els oferiu ens els hem de crear nosaltres d'alguna manera. Llavors ara mateix estem amb aquest tema. Hòstia. Doncs, bueno, a veure si avança una miqueta la cosa. És que vaig veure un post de l'Ajuntament, no?, que és com justificant-se... no sé què. Responent una mica, no?, el que per ells són aquestes acusacions poc fonamentades, però que en realitat... Gran part de les coses que diuen en aquest comunicat no tenen massa sentit. No? Diuen, per exemple, que la sanció no ve per part seva, sinó que ve de la Generalitat de Catalunya, però clar, qui ho ha orquestrat tot i qui ha enviat... perquè és la policia, la policia municipal. Vull dir que no s'ha tret Salvador Illa, que ha dit aquesta gent de l'Ateneu de Banyoles, una multa. Llavors no té massa sentit. Ja, que és un tema local i s'ho treuen... Sí, i el tema de les queixes dels veïns i tal, que és una cosa que nosaltres vam tenir sempre presents i que vam intentar a veure si podíem mediar-ho d'alguna manera per buscar una solució, no? I doncs potser si aquí muntem un concert i molesta els veïns, ens podeu intentar oferir un altre espai o podem intentar pactar uns horaris i al final tot van ser negatives i pilotes fora. Llavors, no ho sé, una mica el seu discurs a l'hora de defensar-se no s'aguanta massa per enlloc. Pues vaja, bueno, a veure si es soluciona i es foten les piles una mica. Sí. Bueno, i si no, seguirem fent pòsit i potser no serem nosaltres, però els que vinguin després seguiran muntant coses. És que és curiós això de Banyoles, que hi ha com molta... O sigui, la gent que fa música i tal, no? I tota l'escena s'organitza i munten coses. I no sé si em sabríeu dir per què, però jo, per exemple, que soc de Figueres, allà hi ha molts grups també de sempre i... O sigui, sempre n'hi ha hagut molts, però mai hi havia hagut com una sensació de, hòstia, la gent s'ajunta i munta alguna cosa. De fet, van xapar tots els putos bars de Figueres que no es podien fer concerts, però no hi havia com aquestes ganes d'ajuntar-se i de fer coses, que crec que està molt bé que hi siguin allà i que no deixeu que això es perdi, saps? Perquè és l'hòstia, tio. Però és que a més Banyoles històricament ha estat un lloc que sempre han passat moltes coses, hi ha hagut grups, s'han muntat mogudes i nosaltres simplement hem intentat agafar una mica aquest testimoni i doncs muntar l'Ateneu. També estem posats en Massa Fressa, que també és una altra entitat que muntem concerts i tal, vull dir, fer xarxa, fer comunitat i que es doni pes a la cultura, de la mateixa manera que allà a Banyoles es dona molt de pes, per exemple, a l'esport. Allà, pel tema esportiu, allà es fa
no? Es tallen carrers. Es tallen carrers i maratons tot el puto dia. Sí. I, bueno, el que tu vulguis. Llavors... I també fa lo de la barca, no? Com es diu? Rem. A rem. Rem i triatlons, les que vulguis. Això tira, no? Allà, amb el llac i tal. Sí. Bueno, amb l'estany. Vigila el que dius. Sí, disculpeu. I anava a dir, això que em deies del Massa Fresa, també, això és com un festival o que organitzeu? Massa Freses amb una... Ho explico tu. Tu també estàs ficat allà. Sí, de fet, vull dir, Massa Fresa és de fa ja... Ha derivat d'un festival que es feia a l'agost, si no m'equivoco, que se li deia La Monstra, i bueno, que era un dia això a l'agost que es feien concerts, i va derivar a Massa Fresa, que va néixer com una associació per fer activitats musicals, culturals, una mica la mancança doncs, que ha comentat l'Edu, no? I res, aquest any estem bastant a tope i bastant contents perquè molta gent està participant en el projecte. Ara a l'agost farem el festival que ve... No es pot dir el que ve. Hòstia, he recollit cable ràpid. No desvellis el cartell. Ojo. Però això és a principis d'agost? Això és el 8? 9 d'agost. 9 d'agost muntem un festival a Banyoles, que venen alguns grups de per aquí i grups de més lluny. I això, i a part de muntar el festival, muntem altres cosetes al llarg de l'any. I som una associació de col·legues que... És que he vist que portàveu a vegades grups d'aquí de Barcelona, no? O grups de Madrid, coses així, no? Sí. Està guai. Perquè suposo que allà també és com a Banyoles es tira més cap a un altre tipus de bandes, suposo, quan es fan festivals i festes, no? És que no hi ha res. No sé. Bueno, sí. Perdó. Sí que hi ha. A veure, hi ha la Festa Major de Banyoles, les barraques, que allà sí que es programa bastant divers i tal, però després hi ha com el circuit oficial com el que hi ha aquí, no? De la música més mainstream. Sí. Llavors nosaltres intentem oferir com un espai més alternatiu, de coses menys conegudes, no sé. Sí, està clar que el que portem nosaltres no és el que es porta. I amb això no teniu problemes amb l'Ajuntament per muntar-ho i tal? No, de fet, demanem pasta a l'Ajuntament per muntar això. Ah, mira. Bueno, és que és al final... O sigui, nosaltres funcionem a base de subvencions i al final estem fent una proposta cultural, llavors presentem tot un projecte i... O sigui que són concerts al carrer, no és... Bueno, és en un parc que hi ha a Banyoles, que es diu el Parc de la Draga, que és un espai molt gran al costat de l'estany. I allà es munta aquest escenari, muntem concerts de nit i aquest any incorporem una cosa bastant guapa, que és que a la tarda hem intentat ajuntar molts grups de Banyoles i hi haurà com un concert en el qual aquests grups es versionaran entre ells, amb la idea aquesta de fer això de comunitat. Hem fet un sorteig, Vale. ara tu versionaràs aquest i aquest versionarà l'altre. I Rocco també farà versions o no? Rocco també farem versions, sí. I som. A qui us ha tocat? No es pot dir. És top secret, hi ha molta gent esperant això. Sí, senyor.